les crosses de la torre, tu, eh? Vale. Que entri l'Uri abans que les crosses de la torre, eh? Que no em quedi la torre separada, eh? Vale. Vinga, va, tanquem. Vinga, Marga. Aquí necessito un. Pots posar darrere aquest lateral? Arnau, no et tiris més enrere. Bé, Marc? Sí? Vinga, va. Terços del 3 i terços de la torre a la pinya. Vale, terços del 3, amunt. Terços de la torre, amunt. Puja l'Adelina. Vale, Nil, seguim. Vale, Nil, va. Vinga, Adelina. Vinga, va, ja ho tenim. Evelina, aquí, molt bé, enxanet, amunt. Vinga, va. Terços de la torre. Molt bé. Vale, va, terços del 3. Molt bé. Molt bé. Què tal, baixos? Què tal, baixos? Molt bé. Molt bé. Què tal, bé? Molt bé, no, de timing? Sí, molt bé. Molt bé, eh? Estaves de crossa, a la torre. Els baixos i les crosses són els que tenen el mèrit del castell.